Com es deia Sant Cugat durant la Segona República? Pis del Vallès. De quins segles el monestir de Sant Cugat? Passo palabra. Quina població tenia Sant Cugat a finals del 2018, aproximadament? 83.000... Perdona, en el 2018, sí. 90.000 persones. Com es diuen els principals gegants dels geganters de Sant Cugat? Passo palabra. Quants aturats hi havia a Sant Cugat el mes passat? 8%. Quines escoles públiques hi ha a Sant Cugat? Enumera les que se t'acudeixin. A veure, hi ha 6 escoles, 5 escoles públiques? No me'n recordo. Quin és el pressupost de Sant Cugat pel 2019? 133.000 euros. Quina estrella mundial de cine té un museu a Sant Cugat? Hòstia, ni idea. Quins equips de Sant Cugat competeixen en la màxima divisió en la seva disciplina? El vòlei, Sant Cugat i hockey. Quin va ser el preu del lloguer mitjà a Sant Cugat el 2018, segons dades de la Generalitat? 800 euros.